El peix que jo recomano per fer a la planxa és la sardina de Tarragona, que ni que sigui petita, la planxa amb un raig d'oli i julivert és deliciosa. El peix per fer al forn normalment són els peixos així mitjanament grossets d'escata, com pot ser el llobarro, la dorada. Això comença la temporada setembre, octubre. Per un guisat, a veure, pots fer... A mi m'agrada molt la sèpia amb patates, per exemple. Nosaltres venem unes sèpies grans que fan uns 2 quilos, que les neteges i les pots fer amb patatetes i amb uns fesols, és boníssim. I si no, doncs pots canviar amb una miqueta més de pressupost, podries anar a un rap, per exemple, una cua de rap tallada, feta a tallets, també el mateix, preparada amb patatetes. Jo recomanaria per la brasa, doncs ara en aquests moments els llobarros o les orades, que són molt maques, i si no se pot fer tot, pots fer un llenguado, pots fer un lluç, però vaja, un peix d'aquest o la sardina.